I en cultura, els teatres valencians tornen a acollir un musical que esta vegada, a més, barreja l'entrenament amb el suspens. Parlem de l'obra Sherlock Holmes i el Cuadro Mágico, que es representarà al Teatre Olímpia la propera setmana. A l'escenari ja preparen tot el necessari per a calar en el públic. Els protagonistes asseguren que la història per si mateixa enganxa a grans i menuts, perquè esta representació també està feta per a gaudir d'ella en família. El quadre màgic de Sherlock Holmes arriba al Teatre Olímpia amb moltes sorpreses, novetats i curiositats. Un musical familiar on la percepció multisensorial és clau per entendre i formar part de la funció. Tenemos unas proyecciones en 3D que hacen que todos los espectadores puedan ponerse las gafas al mismo tiempo que se las pone el detective Sherlock Holmes y poder entrar en un cuadro mágico que les depara muchísimas sorpresas. Y una serie de efectos especiales, de fuego frío, de CO2... Una forma molt original de contar esta història màgica que no oblida l'essència d'estos personatges tan coneguts. Todos conocemos a Sherlock Holmes como el científico que siempre está muy ceñido al tema de la lógica, ¿no? Y de repente te encuentras con una persona que se enfrenta al mundo de la magia y todas sus posibilidades. Entonces Sherlock Holmes tiene una transformación que hace que veas al personaje desde otro punto de vista, ¿no? Y mi personaje vive en un cuadro mágico y quiere intentar cambiarle el chip a Sherlock y hacerle ver que la magia existe. Y entonces convenzo a Watson y luego nuestro siguiente paso es convencer a Sherlock Holmes. L'espectador, gran o menut, aconsegueix sentir-se com un Sherlock Holmes gràcies també al kit especial que rep quan arriba al teatre. Van a tener ahí unas gafas para ponerse y varias cosas que se irán desvelando cuando la gente venga a probar la obra. Al niño sentirse que es un Sherlock Holmes más, yo creo que eso es muy importante y le va a incitar a seguir la obra desde el principio hasta el final. L'originalitat de Sherlock Holmes i el quadre màgic s'extén també a la seva promoció. Fer-se ahir una foto amb els personatges i compartir-la en les xarxes socials era premiat amb una entrada per a gaudir d'esta funció.